El tercer cap de setmana de setembre va tenir lloc la 5a edició del Rally Artèrics en 12 hores d'escalada a Terradets, a la Serra del Montsec, organitzat pel Club Alpí Virtual. L'esdeveniment començava divendres a la tarda amb l'arribada dels participants. Entre les novetats d'aquest any destaca el canvi de dates, passant de la primavera de les edicions anteriors al mes de setembre d'enguany, i l'estrena d'un nou punt de trobada, els jardins de l'Hotel Terradets, situat al poble de Cellers, a un parell de quilòmetres de la paret de les Bagasses, on es disputaria la competició. Durant tota la tarda i al vespre, els patrocinadors del rally van mostrar les últimes novetats dels seus productes, acompanyant-ho amb aperitius de benvinguda. A la nit es va fer el briefing informatiu, en què els organitzadors van repassar les regles de la competició i algunes informacions pràctiques. Però la competició es posava en marxa dissabte a les 7 del matí, ara sí com cada any, a l'aparcament de la Font de les Bagasses, on anaven arribant les cordades que durant 12 hores seguides intentarien escalar tantes vies com els fos possible. Últims preparatius del material i moment de consensuar amb el company l'estratègia a seguir. Alguns intentarien començar per les vies més llargues i amb més puntuació per dedicar la resta del dia a vies més curtes, mentre que altres decidirien les rutes en funció de l'orientació del sol i la calor que podria fer a la paret a cada hora del dia. De moment, però, la jornada començava amb vent i fred. Poc abans de les 8 es feia el sorteig de vies. Segons els números que sortien a l'atzar, cada equip havia de triar amb quina ruta començaria la competició. Ja no quedava temps per més, i era el moment de fer la foto oficial amb tots els participants. I a les 8 en punt es donava la sortida. Un total de 25 cordades van prendre la sortida a la 5a edició del Rally de Terradets, la tercera prova puntuable de la Lliga de Ral·lis d'Escalada de la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i d'Escalada, i de moment liderada per Roi de Valera i Adrián Ripoll. La parella intentaria mantenir el liderat de la Lliga i començava a Terradets escalant una via del sector amanita, la Delincuentes, que sumava 28 punts. Aviat, totes les cordades es van col·locar a peu de via. Hem volgut triar una que fos fàcil i que estigués equipada i no gaire llarga. Però com que no coneixem la zona no sabem ben bé si estem fent la via que volem. 2 o 3 curtetes i una llarga. Ja veurem. Que m'ho doni temps. Y ahora vengo con un amigo toda la vida y a la Reina Puig a pasar un ratillo. Venim també amb uns amics a passar el dia i a veure com va, a veure si ens plou. Vinga, vamos. Les 12 hores d'escalada de Terradets havia inclòs aquest any un total de 35 vies, d'entre 200 i 500 metres de recorregut. La majoria tenien una dificultat mitjana de 5è i 6è grau, però dues, Jardí dels Déus i Mescalina, tenien algun pas de 7è grau. La puntuació de cada via depenia de la llargada, de la dificultat o de si estaven més o menys equipades. A més, l'organització premiava amb 25 punts de bonificació els equips que escalessin a les 3 parets del Congost, Bagasses, Amanita i Roca Regina. A més de Roi de Valera i Adrián Ripoll, a Terradets també competien el segon i tercer classificat provisional de la Lliga de Ral·lis, la parella mixta formada per Isabel Pozo i Jaume Oliva i Pedro Soto i Carlos Hernández. Però aviat la sorpresa la van donar els joves Álvaro Lafuente i Jesús Ibarz. S'havien conegut el dia abans i, per tant, era la primera vegada que escalaven junts, però de seguida van deixar clar que també voldrien lluitar pel podi. Per començar, havien triat una de les vies amb més puntuació, Mescalina, amb 42 punts i 430 metres de recorregut. No només havien triat una de les rutes més difícils, sinó que amb 1 hora i 57 minuts van batre el rècord de velocitat de la via,
reduint en gairebé mitja hora el temps que van fer els últims guanyadors del rally, Ekaich Mais i Anton Zabala. El saragossà Álvaro Lafuente, que l'any passat no va poder participar al rally perquè encara no havia fet els 18 anys, i el lleidatà Jesús Ibars, del Centre de Tecnificació de la FEC, anunciaven que ho posarien difícil a la resta de cordades. Un cop acabada una via, tots els equips havien de tornar a passar pel punt de control abans de tornar-se a enfilar a la paret. Els primers de passar al pont de les Bagasses va ser la cordada de la Federació Russa d'Alpinisme, convidada pels organitzadors del rally. A més de la parella russa, aquest any també havien arribat fins a Terradets una cordada de Croàcia, a més d'alguns periodistes estrangers que van seguir el rally de ben a prop. In Russia we have competitions in alpinism. It's a little different kind of sport, not without bolts, bolting routes. Yeah, we use more traditional climbing and artificial. Terradets has been an amazing event because so many climbers coming from Spain, but also from other parts of the world, sharing the passion for mountain, the passion for climbing, in a multi-pitch competition which has been a great success because the landscape, the stones, the routes were all considered amazing by the climbers. So I can say that it was really a success. Podríamos considerar que se ha consolidado la participación internacional en el Rally Alteros de las Escaladas de Terradets, con la participación ya consolidada también del equipo de escalada de Rusia y la participación este año de una cordada proveniente de Croacia, una zona muy concreta donde se organiza una actividad de un estilo parecido, aclénica, y con los cuales pues, hemos establecido una relación de intercambio, de manera que ellos han venido este año invitados por la organización del Rally de Terradets y el año que viene, en el mes de mayo, ellos van a invitar a los ganadores de la edición de este año también de Terradets. Avançava el matí i el fred de les primeres hores, unes condicions ideals pels escaladors, es va transformar en una forta calor quan va sortir el sol cap al migdia. Algunes cordades ja sumaven més d'una via. No muy bien, porque no somos de aquí, es la primera vez que escalamos aquí y nos hemos embarcado, hemos perdido 2 horas en la primera vía y esta es la primera que terminamos. Pues nada, a ver si podemos hacer otra, o un par de ellas más. Algunes de les vies de la paret de les Bagasses acabaven a la falsa feixa, a uns 200 metres del terra i on els escaladors podien tornar a baixar al punt de control. Tan important era escalar ràpid com tardar el menys possible a començar una via nova. Passaven les hores i a mesura que avançava la tarda es definien les cordades que podrien optar al podi. Però aviat la lluita es va centrar en 2 parelles, els líders provisionals de la Lliga de Ral·lis, Roi de Valera i Adrián Ripoll, i els joves Álvaro Lafuente i Jesús Ibars. Ara intentar acabar esta per agarrar avantatge als que estan eixint per ahí, que quan l'acaben aniran ells primers. Els obligarem a que en facin un altre si volen guanyar. No està clar. Encara poden fer ells un altre, si es dona temps. Faltava menys de 2 hores per acabar la competició i Roi de Valera i Adrián Ripoll posaven pressió als seus perseguidors. Álvaro Lafuente i Jesús Ibars estaven obligats a escalar una via més. El temps se'ls tirava a sobre, però no estaven disposats a rendir-se. El Rally de Terradets es posava més emocionant que mai. Demasiado lejos para ir andando, ¿cuán val? 13. Just. 13 just. Vale. Lafuente i Ibars ho intentarien amb la via Joan Freixenet, amb 220 metres i de només 13 punts, però si l'acabaven a temps, ja sumarien un punt més que els seus rivals. Vamos un poco justos de tiempo. Hombre, un poco de presión ya tenemos. Y que queda 1 hora. Tienes un mosquetón ahí. La carrera, nen. Venga.
Al pont de les Bagasses, l'expectació era màxima. Roi de Valera i Adrián Ripoll havien complert els deures i acabaven la seva última via, la TIM, i sumaven 160 punts. A la Fuente i Ibars encara els quedava molts metres per damunt. A 15 minuts pel final de la competició, De Valera i Ripoll arribaven al punt de control i semblava que ho tenien clar. Van acabar ara, està clar. Acaban fijo, ya está Ya. claro. ¿Qué quedan? 15 minutos. Por ahí. 20. Bueno, pero el Joan ficat difícil. 17 minutos. La cabe Sobra. Finalment, i gairebé tocant la campana del temps, Álvaro Lafuente i Jesús Ibars ho aconseguien. Havien escalat 220 metres en poc menys d'una hora i per només un punt de diferència es proclamaven campions del 5è Rally Artèryx en 12 hores d'escalada a Terradets. Temps cau! S'ha acabat! Fins l'any que ve! Buena paliza. ¿Sí? Nada, como una rosa. Ahora vamos a dar unos pegues aquí a Santa Liña, que tenemos las cintas puestas. Hemos calentado bien. No, yo pensaba que la última no... Iban súper justos. Digo, como el último largo sea cabrón, pillamos. Y no, nos sobra 10 minutos. Le decía, venga, que sí. Una hora... Nos queda una hora a 15 minutos por largo. El Rally de Terradets havia viscut la final més emocionant de totes les seves 5 edicions. Després de 12 hores intentant escalar tantes vies com fos possible, les 25 cordades participants es van tornar a relaxar a l'hotel Terradets i al sopar que, com cada any, va plegar una bona colla d'escaladors i amics, i on es va fer l'entrega de premis. A més d'Álvaro Lafuente i Jesús Ibars, que havien sumat 161 punts, després d'encadenar 7 vies i un total de 1.725 metres, i de Roi de Valera i Adrián Ripoll amb 160 punts, 4 vies i 1.375 metres, el podi el completava els veterans Carlos Tudela i Jorge Palacio, amb 127 punts, 3 vies i 1.160 metres de paret. Destaca també la quarta posició de Yolanda Sunyer i Víctor Sanz, que amb 125 punts, 3 vies i 1.300 metres també es col·locava al capdavant de la classificació de cordades mixtes. Cristina Cots i Diana Calabuig van ser l'única cordada femenina del rally i van sumar 70 punts, amb 3 vies i 720 metres escalats. Com cada any, el Rally Artèryx en 12 hores d'escalada a Terradets, organitzat pel Club Alpí Virtual, havia reservat el diumenge per la part més emotiva de la competició, l'homenatge a alguns pioners de l'escalada a les parets de Terradets. Però abans, la cordada croata participant al rally va parlar d'una de les zones d'escalada més importants de Croàcia, el Parc Nacional de Paklenica, i on cada any es disputa una competició d'escalada similar a la de Terradets. Rally in Terradets is a little bit different from that in Paklenica, but cooperation between these two competitions in Terradets and Paklenica is very possible because everything is 12 hours marathon, climbing big rocks, and that is possible. Some different rules are in Paklenica than here, but that everything can be suited very well. Finalment, va arribar l'hora de l'homenatge. Aquest any dedicat a l'escalador lleidatà Jordi Vidal, que el 1974 va obrir la via Vidal-Ferreny a la paret de les Bagasses, juntament amb Joan Enric Ferreny, desaparegut un parell d'anys després d'obrir la via en un accident al Vinyamal. La veritat és que quan en Joan Enric Ferreny i jo vam vindre aquí a escalar, veníem a fer una activitat atlètica perquè nosaltres érem muntanyers, érem pireneistes i ens agradava molt, però practicàvem escalada per poder fer activitats una mica més difícils a Pirineus i si podia ser Alps. De fet, volíem ser guies, cosa que no, al final no va ser, no? I la veritat és que ara, que allò que per nosaltres era una cosa encaminada o enfocada cap a un tema,
que ara se li doni aquest ressò m'ha sorprès i m'ha agradat, vull dir, perquè penso que aquell esforç, aquella iniciativa que vam tenir, la gent jove, que estan superpreparats i escalen molt millor que nosaltres, ho valoren i, a més, ho aplaudeixen i és maco, és molt agradable. Però Jordi Vidal va ser doble protagonista del Rally de Terradets, perquè a banda d'haver obert una de les primeres vies de la zona, una setmana abans de la competició va participar a l'escalada commemorativa dels 55 anys de l'obertura de la primera via a la paret de les Bagasses, l'Anglada Guillamont. El 15 de setembre de 2014, 55 anys i un dia després de l'obertura de la via, Josep Manuel Anglada va tornar a repetir tota la via, acompanyat del seu bon amic Xavier Pérez Gil i de Jordi Vidal, que els va acompanyar fins a la feixa. Anglada va escalar els 500 metres de la via que mig segle abans i juntament amb el seu cosí Francesc Guillamont havia inaugurat l'escalada a Terradets. I la veritat és que ha sigut increïble el poder pujar al costat de l'Anglada, perquè a més anàvem junts, ell i jo, al costat d'ell, i veure als seus 82 anys aquesta vitalitat, aquesta senzillesa. I sembla que vagis amb un nano que acabi de començar a escalar, perquè et parla com si fos un aprenent, però escala com si fos un súper. És un tio extraordinari, és una persona extraordinària. I, francament, vaig viure unes hores que m'han encantat i que li agraeixo molt a ell i a l'organització. Amb l'emotiu homenatge als pioners de l'escalada a Terradets, es va posar punt final a la 5a edició del Rally Artèrix 12 hores d'escalada. El record del passat tancava l'edició més emocionant d'aquesta competició, que, precisament, havia tingut els joves i futures promeses de l'escalada com a protagonistes principals.